Mieres també va celebrar aquest cap de setmana la seva festa major, una festa pensada per als veïns del poble i que ha comptat, segons el consistori, amb una gran implicació de les entitats del municipi. Bàsicament és la comissió de festes qui organitza la festa major, però després sí que és cert que es busquen aliances o col·laboracions amb altres organitzacions, com pot ser el col·lectiu de Pim-Pom, que aquest any es farà el primer torneig de Pim-Pom en el poble. També s'ha creat una comissió per fer el primer torneig de concurs de truites de patates, que també ha sortit d'aquest any. Hi ha les repuntaires, que són les dones grans del poble que acusen la decoració del poble, el grup de joves, o sigui, es busca implicar el màxim de col·lectius possibles per tirar-ho endavant. La celebració va començar divendres en una jornada en què va destacar la nit de playback, que tot i portar només 6 edicions, ja és tot un acte emblemàtic al poble. La cercavila popular de dissabte també va ser un dels actes estrella de la festa, en un recorregut que va anar des de l'escola a la plaça Major. El grup de joves es va animar a crear nous cabeçuts i, a més, feia uns 15 anys que el drac no sortia a ballar. Bueno, ha estat una miqueta entre tots els joves i sí que hi ha alguns veïns del poble. Aquest any el poble també ha acollit l'exposició Paraules de la Terra sobre paraules garrotxines il·lustrades per diferents artistes de Mieres.